L'escola Els Pinets de Sant Pau de Segúries va celebrar el 25è aniversari de l'edifici actual amb una festa matinal. No hi van faltar les activitats i jocs per als més petits i també per als no tan petits. A mig matí es va servir un esmorzar mentre pans, coca i xocolata que van poder gaudir professors, pares i alumnes de diferents generacions que han anat passant per l'escola. Tots ells es van trobar en un espai que ara fa un quart de segle va donar un impuls inimaginable a l'escola. Celebrem els 25 anys de lo que és l'edifici de l'escola Els Pinets. Fa 25 anys estava situada en un altre lloc del poble i bueno, va ser un aconteixement important pel poble el fet de tenir una escola així gran, tan xula com aquesta que tenim. I bueno, si parles amb exalumnes o exmestres, doncs va ser un moment de feina entre tots, però que va ser molt important el fet de poder tenir una escola allò amb cara i ulls. Els Pinets ha arribat aquest any a la xifra de 56 alumnes i la voluntat és que tots els nens del poble s'hi quedin per donar rellevància a la feina dels docents i a la pròpia vida del poble. L'escola és molt important per pobles petits com el nostre, és un punt de trobada, d'aprenentatge i a part dinamitza el poble. Al final de festa el va posar el gegant Pau de la localitat, juntament amb els seus capgrossos. També hi van haver parlaments de les autoritats i una actuació musical.